aquesta proposta de transformació és un dels deutes històrics que té la ciutat de Barcelona, amb una part de la ciutat que estava, no, doncs, històricament oblidada, que així ho havien reivindicat els propis veïns i veïnes, que es van conformar en una plataforma submeridiana que exigia, no, i demanava i reclamava des de fa molt de temps la transformació de tota aquesta avinguda per fer-la, no, sens dubte, un lloc més humà, un eix cívic, que deixés de ser una autopista urbana per passar a ser un espai, un carrer més de la ciutat i, per tant, per ajudar-nos també a millorar les connectivitats entre els barris, entre els propis equipaments, entre tot l'entorn i tot el que rodeja, voreja, no, i s'inscriu en tota l'avinguda meridiana.